Continuem el nostre ritme I ara canviem una mica de tema, parlarem una mica de turisme. En Quim Majó, professor de turisme, és delegat d'escoles escrites, per cert. Té una feina feixuga, contactar diverses escoles escrites de turisme de Catalunya I altres que no són de turisme. Ens parlarà de la responsabilitat social corporativa I ens explicarà un mini-talk, 3 minuts, només, intensos. Quim Majó, sisplau, professor de Turisme de la Universitat de Girona. Tres minuts intensos, a veure, ahir el diari llegia, com tots vosaltres, la contra, I la contra de l'ahir la Vanguardia es deia els empleats espanyols se senten desaprofitats. Desaprofitats. Jo que em dedico al turisme I que em dedico sobretot a intentar aprofitar el personal, això desmotiva. L'encaix de formació I empresa, se n'ha parlat abans, és un encaix difícil, un encaix complicat. Quan un des de la universitat es planteja tots els coneixements que ha de donar a un estudiant de turisme, totes les competències, totes les habilitats, tot el que ha de fornir una persona que tingui una ànima per entendre ben bé el turisme, es troba amb que quan va al sector, la gran demanda del sector, la gran prioritat del sector és actitud de servei. El més important és que tinguin actitud de servei. Bé, és veritat, és molt important. És molt important perquè el turisme treballa en persones. El turisme treballa en persones I, per tant, si algú que està treballant amb persones, el que ha de tenir molt clar és que ha de donar un bon servei a aquestes persones. I, per tant, això és una cosa que ha d'estar absolutament interioritzat. El problema és que quan un es troba que l'estan contractant I diuen vull que tinguis actiu de servei, potser de vegades ens n'oblidem que això és el que volem per un futur. Si l'empresa turística realment vol apostar per el gaudi dels turistes, que és la seva experiència efímera que tindrà en aquell moment I que les persones hi apostin amb això, les persones que hi treballen, és molt important que aquestes persones també gaudeixin de la feina que estan fent. Aleshores, aquesta preocupació que tenim des de les universitats de plantejar-nos quines són les necessitats formatives que necessita el sector, també s'ha de fer la lectura a l'inversa de quines són les competències que tenen els titulats de turisme o de qualsevol altre camp I de les quals jo me'n puc aprofitar. Perquè si em puc aprofitar de les seves competències, de les seves capacitats, jo realment podré fer créixer I podré fer créixer no només el meu negoci, sinó la satisfacció d'aquella persona que hi està treballant. He tingut l'oportunitat d'estar, per exemple, voltant pel món I fent un projecte amb Conalep a Mèxic, vaig assistir a unes pràctiques, a un restaurant que estaven fent pràctiques en el sector turístic, uns estudiants, un estudiant de Conalep, que eren uns cicles, diguem-ne, formatius d'aquí, I uns estudiants de la universitat. I ens trobàvem que estaven fent exactament les mateixes pràctiques. La mateixa pràctica, un estudiant del que aquí teníem 18 anys, cicles formatius, d'un estudiant que està fent una llicenciatura a la universitat. La mateixa pràctica. I al final, aquí acabaran contactant? Probablement contactaran el llicenciat perquè, clar, com que té 4 anys més, dona més bon perfil, però al cap dels temps, al cap dels anys, aquella persona que té unes competències molt més elevades acabaran provocant una desmotivació pel treball que acabarà comportant que ja no sigui apte per l'actitud de servei que és el que es volia inicialment. Com s'ha trencat en molts casos aquesta actitud de servei perquè la persona no sigui tan rellevant? La McDonaldització dels serveis, aconseguir trencar-ho tot molt atomitzat als serveis I per tant que tothom hagi de fer exactament el mateix. Però amb això s'aconsegueix absolutament el contrari, s'aconsegueix trencar la màgia del contacte amb les persones, trencar l'empatia que provoca el face-to-face d'un amb l'altre. Qui sí que ho ha aconseguit, per exemple, és Disney. Disney, que en tots els seus aspectes posa en gran portada el treballador, diu Smile, you are on stage. Entres en escena I aconsegueix que en escena, aconsegueix que de cara al públic tothom estigui content. Però la felicitat real s'ha d'aconseguir no només a escena, sinó sobretot a fora d'escena, amb els companys, amb els treballadors, amb els altres treballadors I sobretot amb els camps, amb els caps. Per tant, l'autèntica responsabilitat social corporativa en el sector del turisme que treballa, són persones que treballen per persones, no són només els grans projectes marketingians de bones pràctiques, sinó sobretot l'autèntica motivació del personal aprofitant I encaixant exactament les seves capacitats per aconseguir que la motivació de seguir I l'orgull d'estar en aquell projecte sigui l'eix principal.
Exemples de bons, de bones pràctiques d'això en tenim molts, hi ha moltes experiències en diferents explotacions turístiques, però l'exemple més, em sembla més paradigmàtic i més proper a nosaltres, el trobem molt aquí a la vora, on per treballar en un restaurant, els germans Roca aconsegueixen que tota l'engranatge, totes les persones que participen en un engranatge, se sentin orgullosos del petit engranatge, la petita peça que fan en cada un d'ells aconsegueix que funcioni molt bé un rellotge per una cosa tan senzilla que és un exemple vital de l'essència del turisme com és servir un bon plat per sopar. Res més. Moltes gràcies, Quim, perquè ens has donat un bon exemple del que significa la responsabilitat social corporativa. Em sembla un tema molt interessant i que crec que s'ha d'anar treballant i que ens has exemplificat en el camp del turisme, que per cert és una línia estratègica del nostre campus d'excel·lència, juntament amb l'aigua i altres camps. Per tant, moltíssimes gràcies i continuem. Gràcies, Quim. Molt agraït.